Per saber més i d'or sobre el Museu Marítim de Mallorca ens acompanya avui la persona que lidera aquest projecte. Ell és Albert Forés, director gerent del Museu Marítim de Mallorca. Bon dia, Albert. Hola, bon dia, què tal? Gràcies per ser amb nosaltres. Una estona, encara que sigui curta. Bueno, gràcies per convidar-me. Per començar, per entrar en matèria, Albert, vivim en revoltats de la mà, això és una evidència, però sosteniu els experts que vivim d'esquenes a la mà? Bueno, hi ha una part que està visquent de cara a la mà, perquè hi ha el sector turístic, les empreses que es dediquen al, doncs, al busseig, a la pesca, als diferents activitats de lleure que viuen al voltant de la mà, llavors, aquests viuen de cara a la mà. Sí que vivim d'esquenes potser a la història marítima de les illes, i en aquest cas de Mallorca, no? Desconeixem, doncs, potser la tradició naval de la nostra illa, empreses constructores de navieres que han estat treballant o desenvolupant projectes des de segles enrere, desconeixent que els primers pobladors que van arribar són mariners i marineres, vull dir, hi ha molts aspectes que desconeixem. I sí que és veritat que en el cas de Palma tenim com una barrera, no?, per poder arribar al port, que és tot l'eix viari, i això seria com una dificultat, però bueno, altres zones, cada zona té la seva problemàtica. Per posar un pot de coneixement sobre aquesta matèria i en la mesura de les nostres possibilitats, quin patrimoni marítim tenim a les illes i que desconeixem en general el gruix de la ciutadania, grans trets? Bueno, jo crec que el que desconeixem és tota la tradició dels vaixells de fusta, que possiblement coneixem el llaüt, no?, que seria com l'emblema de Mallorca o de les illes, no?, cadascú amb el seu nom diferent a les diferents illes, però doncs, potser no coneixem, doncs, que hi ha pasteres cobertades, bots, diverses tipologies d'embarcacions que han tingut una funció al llarg del temps. I també desconeixem molt de patrimoni, molt del qual està submergit i altre que està flotant o que està en el territori, com els fars o les torres de guaita, que tampoc sabem que existeix. Hi ha molts ormejos, molta varietat d'eines de pescar, per exemple, que al llarg del temps han anat canviant, mapes, pintures, de tot, cartografia, aparells de navegació que són meravellosos, com el que tenim en el dibuix de les jornades, no?, que és un sextet i que, bueno, doncs la gent no sap per què serveix. Ara tindran l'oportunitat de saber per què serveixen. Per qui està pensat aquest museu, Albert? Bueno, un museu marítim, igual que tots els museus, té una part que és a públic especialitzat. Si tu vas a un museu, doncs, marítim o d'arqueologia o d'art contemporani, hi ha un públic que va buscant aquest tipus d'espais on satisfer les seves necessitats intel·lectuals, no? Però llavors un museu modern ha trobat l'equilibri entre el que és públic especialitzat i públic no especialitzat. Llavors hem trobat l'equilibri per explicar les coses que expliquem al nostre museu, que seria el Museu Marítim, que satisfaci aquest públic especialitzat, que va buscant referents d'eines, de cartografia, el que sigui, però llavors que arribi la ciutadania més planera, que no s'experta. Llavors hem de buscar un equilibri en els llenguatges. Albert, moltes vegades veiem que se creen museus amb molt bon criteri, molt bona voluntat, però després amb el temps acaben convertits en simples magatzems, perquè falla tal vegada la planificació, la dinamització de l'espai. Heu contemplat aquest aspecte? Bueno, nosaltres hem contemplat que hem de planificar bé quin tipus de museu volem, com ho volem fer, i ara el que estem desenvolupant en aquests moments és, a part de construir tota l'estructura que ha de fer possible aquest somni que, com comentava Manolo, doncs hi ha molta gent que la té de fa molts anys, estem generant dinàmiques participatives perquè tots els sectors més propers al museu que han estat, doncs, lluitant perquè existeixi, puguin participar d'alguna manera en dinamitzar-lo, no? Llavors, a partir d'aquí, jo trobo que entre la planificació que portem des de la direcció i les accions que anem generant per visualitzar l'espai i per fer-lo proper a la ciutadania, jo crec que s'anirà consolidant. Heu inclòs alguns suggeriments de la ciutadania, que me'n recordo, a final d'any de l'any passat, vareu demanar, vareu fer, diguéssim, com una crida oberta que la gent participés i diguéssim com volien que fos aquest museu? Pues, el que vam fer al desembre, que vam fer una primera presentació filosòfica del projecte, vam dissenyar una instal·lació, una proposta que es diu la xarxa dels desitjos, que és com una metàfora, no?, d'un nàufrag que està en una illa i arriba una botella de vidre i posa el seu desig esperant que sigui recollit i rescatat, en aquest cas. Doncs nosaltres vam fer una proposta que volien que la ciutadania que visités a l'espai de les voltes pogués posar el seu desig de com voldria que fos aquest museu. I llavors hem vist que més o menys estem en una sintonia des del que estem treballant des del museu. Que seria un espai que tracti, doncs, el mar de forma transversal,
el patrimoni, la biodiversitat, l'arqueologia, i que sigui un espai molt educatiu i molt proper. Per refrescar la ciutadania, ja breument, i amb això me n'anam, Albert, quines són les localitzacions d'aquest museu, per tornar a reforçar aquest missatge? Bueno, el Museu Marítim de Mallorca neix amb un esperit territorial, llavors vol ser com una xarxa que es va expandint per tot el territori. I actualment comptem amb l'espai de Ses Voltes, aquí de Palma, sí. I llavors l'antic Museu de la Mà, que està al Port de Solla, sí. Que fa uns anys que està tancat i que ara tornarem a obrir i el posarem en marxa. I també hi haurà una altra localització de cara al futur? Hi ha una tercera localització, que seria com el buc insígnia del museu, que seria a l'espai ja amb unes condicions modernes de museïtzació i amb unes condicions òptimes, que s'està treballant que estigui ubicat a la zona de lo que són actualment les drassanes de Palma, de Port de Palma. Molt bé, Albert, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres aquesta estona i enhorabona a vosaltres per la part que te correspon. A vosaltres per convidar-nos.